Jaume? On ets, Jaume? Que avui toca la prova de prohibit corregir-me. Que ens ho passarem super de bé. Que t'estàs amagant a cas, Jaume? Veig que vols jugar a l'escondite, eh? No es diu jugar a l'escondite, es diu jugar a fet i amagar. On deu estar en Jaume? On deu estar en Jaume? Aquí? Doncs aquí no hi és. Sé que estàs aquí, Jaume. La teva olor a acampada jove és inconfundible. Oh, mira que és imbècil. Bon dia, Jaume. Merda. He vist que hi ha perill de fuga, li he hagut de dir a en Jeffrey que es posi a la porta, per si intentes fugir. Ah, aquí. Pitjor que l'Audiència Nacional. Estàs preparat, Jaume? Preparat per què, Rafel? Què faràs, eh? Què faràs? Parlar malament en català? Dir castellanismes? Doncs que sàpigues que me la bufa, me la repampinfla. En sents? Entesos? Ara sabrem si te la ramblam-blam-blim-fla. Si no saps ni parlar, que gamentúries. Començarem amb els pronoms febles. Però què faràs? Com si estiguéssim a classe. Exacte. Ai, la mare. A la frase, el professor va tornar els exàmens als alumnes, amb pronoms seria el professor els hi ho va tornar-los als ils. A la frase, en Jaume va utilitzar sabó fa 3 mesos. En pronoms seria en Jaume el i ho va utilitzar uís fa 3 mesos. A la frase, m'encanta aquest lloc, Tinc ganes de plorar. suplicaré en Rafel perquè pari de destrossar el català. En pronoms seria el i-u suplicareus. Collons. A la frase, Podries deixar els pronoms febles tranquils una miqueta, no? I parlar d'una altra cosa? oi, tant que sí, Jaume. Gràcies. Vaig a conjugar uns quants verbs. Ai, la mare que em va fer. Anem amb el verb tenir. Bueno, concretament amb l'expressió tenir que. No, sisplau. Recorda que si em corregeixes has perdut, Jaume? És que en quin punyetero moment vaig acceptar jo això? En quin puto moment? Començo. Jo tinc que menjar. Tu tens que menjar. Ella o ell té que menjar. Nosaltres tenim que menjar. Vosaltres teniu que menjar. Elles o ells tenen que menjar. Tot bé, Jaume? I ara farem un combo super de guai. Farem tinc que estar. Jo tinc que estar, tu tens que estar, ella o ell té que estar, nosaltres tenim que estar, vosaltres teniu que estar, elles o ells tenen que estar. Què tal? Queda molt, Rafael. Queda molt. Doncs, de fet, no gaire. Queda una coseta i ja està. És que les meves orelles són a punt de sagnar. Tranquil, que ara toca la part més visual. Visual. Què vols dir? Quan dues persones
contrauen matrimoni, es casen. No! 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 Tot bé, Jaume? Però com pots estar fent-li això al català? Rafael, ets un assassí. Assassí de merda. I, Jaume, el català no és una persona. Però és que si fos una persona, t'hagués fotut d'hòsties amb una puta vestral. Ja, però no ho és. O sigui que et fots. Vull morir. Quan es cau un got ple d'aigua, es podria dir que l'aigua ha vessat. Has de mirar, Jaume. No penso mirar, Rafael. Jaume, si no mires, voldrà dir que hauràs perdut la prova i tot lo demés haurà sigut en vano. En vano? Diu, diré per espartella esta merda. No tinc, esta guiota. Despliega gallina esta merda. Tensos, collons, ho miraré. Així m'agrada. Jaume? Jaume?